El Fòrum Social Català té sentit perquè permet crear sinergies entre els molts moviments, lluites, campanyes que s'estan donant a Catalunya i també perquè permet l'articulació entre local i global. Va néixer amb aquesta intenció de vincular de forma estreta les coses, les lluites que es donen a nivell local amb les que es donen a nivell global. Aquesta articulació local-global és la pedra angular avui de tot projecte que vol ser realment transformador. Perquè és una oportunitat de trobar-nos tots els moviments i compartir les nostres lluites i avançar amb el pensament, sobretot per nosaltres, les dones feministes, que tenim una lluita important contra el patriarcat i contra el capitalisme. El Fòrum Social Català val la pena perquè recull les propostes de molts col·lectius de Catalunya per fer una societat millor i més justa. Perquè és necessària la comunicació entre diferents associacions, perquè únicament amb la comunicació podem ser més forts i més eficaços. Bé, jo crec que és necessari perquè cal sumar forces i accions i conèixer-nos entre tots per anar plegats. Perquè som molts i moltes les que estem treballant per construir un món nou, perquè cal que unim les lluites i arribar al nostre objectiu. Pel grup impulsor de Parlament Ciutadà, el fòrum és el lloc on parla la ment del ciutadà. Per tant, nosaltres som una conseqüència del Fòrum Social Català i per tant creiem que tothom ha d'entendre que és l'espai del pensament en comú i del lideratge social.